El meu nom és Marga López, soc professora al Departament d'Enginyeria Agroalimentària i Biotecnologia a l'Antiga Escola Superior d'Agricultura de Barcelona, i el meu camp de recerca és el tractament biològic de residus orgànics en les diferents vessants i també la seva aplicació agrícola, sobretot en benefici de les propietats del sòl i de cara a la millora dels rendiments dels cultius agrícoles. Valorem molt les característiques del sòl i per això també ens establim en relacions amb altres grups de recerca i també amb empreses. En aquest sentit, estem col·laborant amb l'empresa Bio per a l'obtenció de bateries biològiques a través del sòl per treure profit per a l'agricultura intel·ligent.